Aquest experiment el farà un per un adult supervisat per un altre adult o un nen o jove responsable. Aquest experiment és perillós. No l'ha de fer un nen. L'ha de fer una persona gran. Sí. Una persona gran. Utilitzarem una lupa, un tros de paper, un full de paper i el nostre amic el sol. Posem la lupa i el paper a una distància que és la distància focal i comencem. Ja surt el fum i ja tenim el forat fet.